Criatura llunyana, criatura en dissabte, les trompetes de Gershwin duien anys anunciant-te i el món no tingué mai millor tecnicolor que quan tu aparegueres sòlida, bella, verge, aquell migdia alegre de tendes, fonts, jardins, convertint els solars en consolats d'amor. Temps de records, et pense, et recorde, t'invente. M'agradaria escriure la guia de València. Jo no assenyalaria com ho fan llocs il·lustres, monuments impassibles, les pedres en cos i ànima, sinó els recomanables llocs on tant ens volguérem, on t'obriles la brusa mostrant-me els teus pits, on per primera volta et va besar un home i aquell home era jo. Almenys això em deies tu. Visca València, visca! Criatura llunyana, criatura en dissabte. Gershwin et va cantar. Et va cantar el pobre sense saber-ho mai. Alta, atrevida, esvelta, ens haurem de trobar un dia qualsevol i t'escriuré un poema, ja saps que no tindrà sentit, que no tindrà ni cap ni peus, però on evocaré els teus béns, la teua brusa oberta, la teua boca oberta davall, un bes apressat, enorme, extensíssim, el primer bes d'un home mare que vare rebre, la satisfacció instantània del mascle. Tot és així d'absurd, tot és així a la fi.